Abans que res, vull agrair-vos la invitació a comparèixer davant vostre amb la finalitat d'inaugurar aquest curs acadèmic. La Universitat Pompeu Fabra i la Fundació Joan Miró contribuïm a la projecció internacional de Barcelona amb una mirada global a partir dels valors de la recerca que ens permeten compartir el nostre coneixement de manera universal més enllà de les nostres comunitats. Per això, des de fa mesos treballem junts en la suma d'idees per construir una col·laboració que farà créixer totes dues institucions i que serà clau per a un dels projectes més ambiciosos dels propers anys per a nosaltres a la Fundació, la commemoració del 50è aniversari l'any 2025. Just abans d'entrar en el meu discurs proper, volia fer un incís. He estat a la presentació del cotxe del Jordi Pericot aquí fora just ara, i les seves paraules, els seus records també del moment en el que es va crear originalment aquest cotxe, em van fer pensar molt particularment d'un moment fa exactament 11 anys, quan jo estava a Londres treballant a la Tate Modern i quan el nostre artista de la Sala de les Turbines, un dels projectes més importants que hi ha en aquesta institució i un dels encàrrecs més importants al món de l'art contemporani del món, l'artista era Ai Weiwei i havia sigut detingut per les autoritats xineses. I just en aquell moment coincidien dues coses. Una, que vam inaugurar l'exposició de l'escala de l'evasió a la Tate Modern, que després va venir aquí a Barcelona i després va anar a Washington. I també l'Acadèmia Central de Belles Arts de Pequín, que és l'Acadèmia de Belles Arts del Partit Comunista, m'havia convidat a fer una intervenció en un congrés seu. Jo en aquest moment pensava que no era possible atacar el govern xinès des d'una posició com aquella i buscava la manera d'expressar d'una manera clara i directa, però també una manera que els intèrprets simultanis no deixarien de traduir, que és una cosa que es fa molt fàcilment, i vaig trobar la manera just en aquesta confluència dels meus interessos, no? L'art contemporani, el pensament també i la cultura asiàtica, Joan Miró, òbviament, i l'art modern europeu. I vaig parlar de la importància de no estar d'acord. Com a sistema de discurs, com a sistema de relació, la importància de no estar d'acord com a estratègia també per avançar el coneixement, per avançar el coneixement des d'una posició ètica i per entendre'ns millor. Just ara, fa uns pocs minuts, és això el que he escrit al llibre institucional de l'UPF i volia compartir amb vosaltres aquest fet històric, no? Aquesta situació que va passar fa tant de temps, en un moment en el qual encara no em podia imaginar que algun dia seria director de la Fundació Joan Miró aquí a Barcelona, que algun dia estaria aquí a la Universitat Pompeu Fabra, aquesta magnífica institució amb la qual estic tan orgullós d'haver establert i continuar i espero fer créixer relacions de col·laboració en campus diversos en els anys que venen. Ara torno. Conscient de la responsabilitat que assumeixo representant una entitat del prestigi de la Fundació Joan Miró, voldria començar presentant-me i, si m'ho permeteu, m'agradaria convertir-me en un guia que us acompanyi per les interioritats que no es mostren al museu. Us faig aquesta proposta perquè sovint la mirada d'un foraster, que ara ja no ho és, ens ajuda a veure, a descobrir coses que altrament ens passarien desapercebudes.
i estic convençut que això és el que passa amb l'obra de Joan Miró. El meu contacte amb l'obra de Miró es remunta a la meva etapa universitària i als meus estudis d'història de l'art. Un cop vaig començar el doctorat, vaig tenir l'oportunitat de fer una part de la tesi sobre la batalla de la propietat cultural durant la Guerra Civil Espanyola, aquí a Barcelona. Aquesta recerca em va permetre treballar com a comissari adjunt de l'exposició Art i Poder, l'Europa dels dictadors, 1930-1945, que es va poder veure amb motiu del 50è aniversari del final de la Segona Guerra Mundial a Londres, Berlín i Barcelona, al CCCB, que en aquests dies era molt jove. Barcelona està casada amb Miró des de fa anys. La petjada de l'artista és present no tan sols en murals, escultures i mosaics. També la trobem en tota una sèrie de detalls que s'han anat incorporant a les nostres vides quotidianes. El 2011, quan ja era responsable de programes públics de la Tate Gallery de Londres, vaig comissariar aquesta exposició que ja us he mencionat, Joan Miró a l'escala de l'evasió. Per a mi, aquest projecte va suposar aprofundir en la relació directa de Joan Miró amb els grans esdeveniments geopolítics del segle XX, que l'artista treballaria i processaria a la seva obra de manera poètica i feroç. Però no he pas vingut aquí a llegir-vos el meu currículum. El protagonista no sóc jo, sinó Miró, la seva obra i el seu llegat, que viu en un espai únic al món. Sobre aquest espai i sobre com, quan i on va néixer, tractarà la visita a la qual em refereixo. Si avui us he explicat una part de la meva trajectòria acadèmica i professional, és en primer lloc per transmetre-vos la meva passió per la descoberta de nous coneixements, per investigar, formar part d'un equip de treball i per compartir i dialogar amb totes les persones implicades i interessades. Això és el que suposa la Fundació Joan Miró. Joan Miró va voler batejar l'entitat amb el nom de Centre d'Estudis d'Art Contemporani. Somiava un espai multidisciplinari on tothom tingués el seu lloc. El 1979, un dia com avui, fa 43 anys, l'artista va participar en l'acte inaugural del curs acadèmic de la Universitat de Barcelona, la UPF encara no existia, en el qual va rebre el títol de doctor honoris causa. En el seu discurs afirmava, en relació amb la responsabilitat cívica de l'artista, que quan un artista parla voltat d'una cultura internacional i d'uns refinaments elitista, no vulgui deixar-se tancar dintre el clos de la cultura ni de les elites i que vulgui comunicar directament per aprendre coses i expressar-les amb la saviesa profunda del poble, origen i destinatari final de tota empresa realment humana, sense que cap barrera classista ho pugui impedir. Era la seva manera de parlar de la transferència de coneixement, de reconèixer la importància de la recerca i del coneixement hiperespecialitzat que al mateix temps s'havia de compartir amb la societat i fer accessible a tothom. Quan vaig rebre l'encàrrec de dirigir la Fundació Joan Miró, em vaig proposar començar a treballar amb el meu equip per revitalitzar la institució a través de l'obra de Miró. I vaig tenir clar que només ho aconseguiria convertint la Fundació en un lloc que atregués un públic nou i fent que els visitants sentissin que en formen part. El paper de l'equip és vital en qualsevol organització. Els professionals que integren la Fundació Joan Miró no són simples experts. La seva implicació en la institució va molt més enllà. En el cas dels conservadors i comissaris, us puc assegurar que, a més del coneixement científic, són capaços de fer viure de manera directa les sensacions que desperta una exposició en el visitant. Cadascun dels membres de la Fundació fa la seva aportació perquè l'art estigui a l'abast de tothom. Comptant amb aquest actiu i tenint en compte, tenint com a base els sòlids valors de la Fundació, la nostra ambició és potenciar la col·lecció, les exposicions temporals i tota la nostra programació
i pretenem fer-ho mitjançant programes i formes innovadores de recerca, presentació i divulgació a fi de captar més i nous visitants. Aquí veig també la gran importància d'aquestes col·laboracions que poden venir directament entre nosaltres. Tenim, en aquest sentit, el mateix ofici d'ajudar a que gent jove no només aprengui coses, que comenci a aprendre per ells mateixos, que comencin també a treballar per revolucionar les nostres idees ja ben establertes i d'aquesta manera fer intercanvis entre un món purament acadèmic i científic que ja no ho és, amb un museu que ja no només exposa pintures i escultures en les seves sales. Comptant amb aquest actiu i tenint com a base els sòlids valors de la Fundació, la nostra ambició és potenciar... I si a més dibuixem una data capital a l'horitzó, com és el cinquantenari de la Fundació, el repte encara és més gran i ens omple més d'il·lusió. Qui coneix la gènesi de la Fundació Joan Miró, l'any 1975, sap que es tracta d'una història de generositat, de compromís i d'amistat. En primer lloc, generositat. La del mateix Miró amb la seva ciutat natal, Barcelona, a la qual va fer donació de 4 projectes monumentals que donen la benvinguda als visitants que hi arriben per terra, mar i aire. El disseny del mural de gres de l'aeroport que va dur a terme Josep Llorenç i Artigas. Una escultura a l'entrada de la Diagonal que no es va arribar a construir. El mosaic del paviment ceràmic de la Rambla, testimoni també dels memorials després dels atemptats del 17 d'agost de 2017. I el més important, el Centre d'Estudis d'Art Contemporani, la Fundació Joan Miró. La generositat de donacions i dipòsits d'amics i familiars ha permès, al llarg dels anys, anar sumant obres a la col·lecció que Joan Miró va llegar a la ciutat, que passa per ser una de les més rellevants mundialment. En segon lloc, el compromís, perquè el desig de Miró era que la Fundació fos precisament un centre d'estudis, d'investigació, ple d'activitat i mai un repositori estanc d'objectes sense vida. Ell volia que fos, i cito textualment, una porta oberta al futur, d'intercanvi cultural i internacional, un lloc viu de lliure discussió amb reunions de poetes, músics, pintors, artesans, teatre clàssic i d'assaig. Tot això pensant en el nou món que s'estava formant sense limitar-se a reunions d'intel·lectuals. I en tercer lloc, amistat, perquè gràcies a la col·laboració directa de persones molt properes a Miró, avui veiem fet realitat aquell anhel seu de crear un lloc destinat a propiciar trobades i diàlegs, a forjar idees. La llista de noms que van contribuir a fer-ho possible és extensa, però en podem destacar uns quants. L'arquitecte Josep Lluís Cert, els artistes Antoni Tàpies, Joan Brossa o Alexander Calder, el poeta i editor Joan Teixidor, l'historiador de l'art Alexandre Cirici, el poeta i biògraf de Miró Jacques Dupin, el fotògraf Joaquín Gomis o el gran impulsor del projecte que va ser el promotor d'art contemporani Joan Prats. El patronat inicial de la Fundació estava format per bons amics designats per l'artista amb el polític Francesc Vicenç a la direcció. El com i l'on de la Fundació Joan Miró són una mateixa cosa. Dit d'una altra manera, parlar de la Fundació és parlar de l'edifici racionalista que l'allotja. Institució i espai van néixer a la vegada. Per tant, la celebració del 2025 serà doble, ja que el museu, com a lloc, com a objecte, com a joia arquitectònica, també fa 50 anys. El tàndem que van formar Miró i Cert es va basar en l'entesa i en un intercanvi fluid d'idees, que va tenir com a resultat
una simbiosi perfecta entre art, arquitectura i paisatge. No hi ha pretensió de monumentalitat en l'edifici singular que va sorgir de la seva col·laboració interdisciplinar amb el màxim respecte mutu, però, en canvi, aconsegueix una incardinació total en l'entorn, el parc urbà de Montjuïc. El vessant on Sert i Miró van decidir construir el museu a l'espai cedit per l'Ajuntament mira cap al traçat urbanístic de Barcelona i aquesta elecció els va permetre la creació d'una relació única entre art, arquitectura, natura i ciutat. És molt important aquí també tenir en compte que originalment se li havia proposat posar la Fundació Joan Miró al centre de la ciutat, al gòtic, no gaire lluny del Museu Picasso. Però per a Miró va ser clar que, per una banda, volia col·laborar amb un arquitecte modern, racionalista, com Sert, i per l'altra buscava una ubicació on realment la llum podria entrar en aquell edifici i ajudar a permetre'n celebrar l'art. En el moment de la construcció, Joan Miró ja s'havia consagrat amb un estil propi sense adscripcions, un llenguatge simbòlic fruit de tota una llarga vida dedicada plenament a l'art. Josep Lluís Sert havia treballat amb Le Corbusier, havia estat professor a Yale, havia urbanitzat la Universitat de Boston, era degà de l'Escola de Disseny de Harvard i era requerit mundialment pels seus dissenys innovadors, però que mantenien l'atmosfera mediterrània. Ells dos, conjuntament, ja havien col·laborat en diversos projectes, des del pavelló de la República Espanyola a l'Exposició Universal de París, l'any 1937, la construcció de l'estudi Miró a Mallorca, de la Fundació MACT a Sant Pol de Vence. Ara, Miró i Sert, Sert i Miró, es van fondre en el consens a l'hora d'erigir un edifici de nova planta pensat per allotjar art i les activitats que genera l'art. Un edifici obert, dinàmic, adaptat a la mesura humana, amb varietat d'espais i on la llum es filtra des d'innombrables punts d'entrada. Miró va participar fins en els més petits detalls, com la grafia i els colors del logotip i els arcs de la marquesina d'entrada que rep el visitant en un espai que denota acollida. I en aquesta ubicació comença la nostra ruta. Per a la localització de la Fundació, cal tenir en compte que els visitants trien l'opció d'anar-hi. No és que passin per allà i decideixin entrar-hi casualment. Això comporta predisposició i també una sèrie d'expectatives que la col·lecció o l'exposició han de satisfer. Tot té un sentit en els diferents espais pels quals transita el visitant, tant si són coberts com claraboies o jardins, com el dels xiprers que va ser dissenyat per Jean-Claude Nicolas Forestier com a part dels jardins de la Rival, uns anys abans de l'Exposició Internacional de Barcelona de l'any 1929. La vegetació que trobem als tres patis oberts té un marcat caràcter mediterrani, pins, sabines, ametller. El pati de l'Olivera no necessita justificació. Al pati de Llevant hi creix el garrofer que el poble de Mont-roig va cedir a Joan Miró el novembre de 1975 i que arrela amb la història personal de l'artista. Quan viatjava, Miró sempre portava una garrofa de Mont-roig a la maleta. Afirmava que aquest fruit tan humil li recordava d'on venim i li donava la força d'un arbre. El seu costum de collir petits fragments de fusta, pedres de formes curioses o d'incloure teles de sarja als seus tapissos prové del període de joventut durant el qual es va recuperar del tifus a la casa que els seus pares van comprar en aquest municipi de la comarca del Baix Camp. El vincle entre artista, terra i força creadora planaria sobre la seva obra tota la vida. I aquest univers rural queda recollit
en la que està considerada la seva primera obra mestra, La Masia, que va ser propietat d'Ernest Hemingway i que s'exhibeix a la National Gallery of Art de Washington i que aquest any celebra el seu centenari. Sensible, d'actitud culta i en preparació intel·lectual, l'artista, que ha estat referent de diverses generacions, assegurava que les pintures romàniques, les rupestres i Gaudí eren les fonts de les quals bevia a l'hora de crear. Això i la seva convicció que art i terra no han de perdre mai la connexió primigènia explica una part dels seus tapissos, de la seva ceràmica, dels seus gravats i fins i tot de la seva poesia. Des de la signatura del conveni amb la Universitat Pompeu Fabra, en plena pandèmia, la biblioteca d'aquesta il·lustre institució posa a l'abast de la comunitat universitària una valuosa part del fons que fins ara teníem a la Fundació Miró. La nostra biblioteca ara s'especialitza en els llibres directament relacionats amb l'obra de l'artista i del seu entorn, una col·laboració que facilita la recerca als dos centres. Els més de 16.000 documents, esbossos, quaderns, dibuixos i gravats que formen l'arxiu de la Fundació la converteixen en un centre de referència internacional que obre les seves portes als estudiosos de Miró i de l'art modern. La UPF i la Fundació Joan Miró tenim visió i interessos compartits. Per una banda, l'excel·lència en la recerca i, per l'altra, la voluntat que el nou coneixement creat arribi més enllà de les nostres parets i aporti inspiració. I, òbviament, de la mateixa manera que aquesta inspiració també arribi als alumnes, als visitants, a tothom que passa per les nostres portes i que això sigui un record per tota la vida, amb resultats que possiblement no es ven directament, que possiblement han de tardar una mica, però que després tindran aquesta força creativa que el contacte amb el coneixement, amb l'art, amb la cultura sempre pot generar. Aquesta voluntat creativa es materialitza literalment en la càtedra que tenim conjunta, que fomenta la recerca de l'obra mironiana de l'art modern i contemporani a través dels valors més primordials per a Miró: la curiositat i la inquietud. L'artista va dedicar tota la seva vida a la cerca de noves maneres de veure el món, de compartir aquesta visió intel·lectual i emocional amb nosaltres. El Premi Joan Miró a artistes reconeguts que comparteixen l'anhel mironià, el Fons Gomis i les exposicions de fotografia amateur, les publicacions del museu, juntament amb la programació pública i social i les activitats que duen a terme els diferents grups d'afiliació, donen forma i vida al conjunt de la Fundació. Tampoc no podem oblidar-nos l'Espai 13 de producció i art emergent, creat per Francesc Vicenç, que des de l'any 1978 dona veu a joves creadors que han consolidat la seva trajectòria artística a partir d'aquí. Hola, Lua. Tornem al que dèiem, l'essència de la terra, l'arrel de la qual brota l'arbre i que li dona la força, l'aigua, l'espai, la família. Recollint aquesta filosofia, una de les principals activitats de la Fundació és programar projectes col·laboratius en què les propostes en família de llarga tradició a la Fundació continuïn sent un dels pilars fonamentals. L'àrea de programació pública i social de la Fundació, en funcionament des del 1987, ha estat pionera en les visites escolars comentades i en la programació d'espectacles infantils. Vam ser la primera institució museística de l'Estat espanyol d'atendre el públic familiar amb activitats basades en l'experimentació i en la cocreació de coneixement.
I mitjançant aquests tallers, rutes, jornades obertes o festivals, hem constatat que els nens entenen Miró i connecten amb una desinhibició absoluta, una connexió que no es queda a la sala, sinó que va més enllà. Se l'emporten a l'escola, a casa, la traslladen als seus jocs. Els nens es converteixen en ambaixadors de l'obra de Joan Miró i comparteixen el gaudi emocional i intel·lectual que pugui sentir un adult. La relació entre les obres de Miró, l'art contemporani i la vida, doncs, s'estableix de manera profunda. El 2007 es va ampliar l'oferta d'espais del museu amb un pavelló annex que acomoda art, recerca i programes educatius inclusius de salut mental o adreçats a col·lectius en risc d'exclusió social que es desenvolupen en centres cívics i entitats veïnals del districte de Sants-Montjuïc. Durant els últims 10 anys, més de 300.000 persones s'han beneficiat de les propostes familiars i de les activitats educatives de la Fundació. El nostre propòsit és desenvolupar una activitat alineada amb els nostres valors, l'esperit mironià, artístic i humà, des de l'àmbit local i el seguiment de les tendències emergents i transgressores de l'art contemporani, però, per sobre de tot, pensar la programació amb la vista posada tant en el visitant local com en els de fora. En definitiva, volem rellançar la convicció de la utilitat de l'art en termes socials i tenim una voluntat clara d'internacionalització, ajustant-nos a les necessitats de la societat en cada moment. Aquesta presència internacional ha de ser bidireccional. La Fundació acull i programa exposicions d'artistes europeus i internacionals, però també ha d'assegurar la presència de Miró al món. Una bona manera d'aconseguir-ho és facilitar col·laboracions amb altres museus monogràfics similars a la Fundació Joan Miró. Pel que fa al compromís social i amb el medi ambient, la Fundació Joan Miró ha estat pionera a l'hora de tractar fenòmens com les crisis migratòries, els efectes devastadors de les guerres o l'amenaça d'extinció d'espècies animals a conseqüència de la crisi climàtica i el conseqüent deteriorament del planeta. I va ser el primer centre d'Espanya que va abordar la irrupció del virus de la sida a través de projectes artístics. Així mateix, els processos de treball de l'organització es troben en revisió permanent per tal d'adaptar-los al context actual. He fet aquest llistat de projectes molt importants que hem fet, però també hem de reconèixer que un petit museu a la ciutat de Barcelona no pot canviar el món tot sol, tot i que si fem uns petits canvis amb cada visitant, amb cada persona que passa per les nostres portes, ja fem la nostra aportació. I jo penso que és igual d'important que pensar quan fem aquests projectes, si tenim bones col·laboracions amb gent que treballa aquests temes d'una altra perspectiva conjuntament, entre tots nosaltres podrem aconseguir encara més en el futur. La Fundació Joan Miró té una vocació clara de servei públic basada en l'importància que l'art té per a tothom, com a experiència que ens transforma. Com afirmava Joan Miró en el seu discurs Honoris Causa. I aquesta cita era una de les que també vaig presentar a Beijing. Entenc que un artista és algú que, entre el silenci dels altres, fa servir la seva veu per a dir alguna cosa, i que té l'obligació que aquesta cosa no sigui qualcom d'inútil, sinó qualcom que faci servei als homes. Des del 1975 s'han anat succeint les exposicions temporals i monogràfiques a la Fundació, amb noms com Duchamp, Warhol, Greenaway, Calder, Magritte, Rothko, Chillida, Olafur Eliasson, Pippi Lottie-Rest, Mona Hotum, Kader Attia, Nalini Malani. I en els últims anys s'han alternat amb exposicions col·lectives sobre temes d'actualitat. Però creiem que cal revisar l'ús dels museus. El món està canviant de manera vertiginosa i els nostres hàbits també. Les noves mirades exigeixen espais diferents, presentacions diferents, relacions diferents.
Volem que la Fundació sigui el millor museu del món per a l'art de Joan Miró i que permeti presentar un programa artístic ambiciós i inspirador per a tots els públics i que impulsi la sensibilitat artística de les generacions presents i de les futures. Que sigui un lloc on tots vosaltres i tots els nostres visitants volen estar i quedar-se, no només per fer una visita obligatòria i breu, per haver vist obres del més gran artista de Catalunya. Quan la Fundació Miró arribi als 50 anys, el 2025, hauríem de poder parlar no tan sols de continuïtat de la feina feta fins ara. L'objectiu i el propòsit han de ser crear un nou període en què la Fundació exerceixi una nova funció de valors compartits per la societat. Volem convidar-vos a participar en aquest projecte, que us en sentiu part, com nosaltres ens sentim còmplices de l'activitat científica de la universitat. El nom de Joan Miró ens remet a la seva transcendència internacional, al reconeixement popular i a la vegada al consens indiscutible entre els cercles acadèmics. Miró va viure de prop un context històric convuls que va incloure la Guerra Civil Espanyola, la Segona Guerra Mundial, la dictadura franquista i el maig del 68, i que el va portar a Barcelona, de Barcelona a París, Nova York i Tòquio, per trobar una mena de pau creativa entre Mallorca i Mont-roig del Camp, tot i que sempre amb curiositat per les noves tendències i creacions d'altres artistes. Durant tota la seva vida, Miró mai no va deixar de donar suport als artistes joves, ni d'aprendre d'ells. I això també és molt important. I crec que una de les coses que permeti que Jordi Pericot estigui aquí tan jove i amb tanta energia, també és perquè ha sigut professor aquí a la universitat, que per a tots vosaltres aquest contacte amb la nova, amb les noves idees i amb l'esperit trencador de la gent jove, i per a vosaltres joves que esteu aquí, aquest contacte amb el coneixement, amb la recerca, tot això són coses que realment ens ajudaran i us ajudaran a millorar la nostra vida, a millorar amb aquests petits passos el nostre planeta i el nostre món. Finalment, i per entendre la influència dels ambients geogràfics, cal destacar que la impressió que li van causar els seus dos viatges al Japó és equiparable a l'impacte del primer contacte amb la vida parisenca. És lògic, doncs, que aquesta nova revelació oriental incidís en la seva obra i la depurés de manera considerable. Miró va ser coetani, entre altres, de Hemingway, Éluard, Breton, Calder, Magritte, Giacometti, Matisse, Tristan Tzara, Picasso, o aquí de Foch, Brossa o Chillida, amb els quals va mantenir vincles i, en alguns casos, amistats prolongades. Vist en perspectiva, prenem consciència que la seva manera d'entendre l'art va estar marcada per l'època i per les influències que va rebre d'altres personatges i també per les que ell mateix va imprimir en tercers. L'inventari d'epígrafs de la seva faceta més pública seria inacabable. Des de la seva participació al pavelló de la República, a París, el 1937, fins als monuments encarregats per museus i organitzacions o els immensos murals ceràmics de la seu de la UNESCO a París, passant per l'aportació a la Fundació Macht, a la Costa Blava francesa, el disseny de vestuari per als ballets russos de Diaghilev, o els més de 100 projectes de llibres d'artista, diàlegs únics entre text i imatge. Per no parlar del Gran Premi Internacional de la Biennale de Venècia, del Guggenheim International Award, el Carnegie Prize i els seus doctorats honoris causa per la Universitat de Harvard i la Universitat de Barcelona. Tota aquesta dimensió monumental i difusió social contribueixen a fer que l'homenatge que li reten governs i institucions sigui constant, com el que recentment s'ha fet a Seul, a Corea del Sud, amb motiu de l'exposició Joan Miró, Dones, ocells, estrelles,
que s'ha presentat al MAMU i que l'any passat es va poder veure al Pudong Museum of Art de Xangai. Tampoc no podem oblidar-nos de les grans antològiques dedicades a l'artista, l'última de les quals, titulada Aquest és el color dels meus somnis, es va fer al Grand Palais de París el 2018. I és precisament del color dels seus somnis que us vull parlar per acabar aquesta intervenció. Però abans hem d'intentar apropar-nos a l'altre Miró, el més íntim i enigmàtic. El Miró artesà, resultat d'una infantesa en contacte amb la natura, i entendre'l. Aquest fou un període de frustració i melancolia a causa de la negativa d'un pare autoritari que no acceptava l'anhel artístic d'en Joan. Fill d'orfebre i net de ferrer i ebenista, Miró era un home auster, discret, fins a l'ostracisme i gelós de la seva intimitat. Però no responia al tòpic del burgès ingenu i aïllat, mig monjo, mig pagès, que va ajudar a defondre Josep Pla. Tanmateix, en l'obra de Miró hi ha molt del nen poc popular entre els seus companys de classe, que passejava pel camp de Mont-roig per refer-se de les febres tifoides i que dibuixava arbres, ermites i senders. Amb els anys, aquell nen que parlava amb els arbres es va convertir en un home de llargues passejades i poques paraules. I de l'esperit d'aquell Miró es nodreix avui el projecte de la Fundació. El nen que parlava amb els arbres és justament el títol de la recent biografia de Josep Massot, que parla de com Miró abraçava a la vegada els ancestres i l'avantguardisme més transgressor i desmunta la teoria de l'aïllament amb l'argument de treball en grup i de les col·laboracions que van impregnar tota la carrera de Miró. Aquí també es veu el vessant més salvatge de Miró, que troba en un entorn hostil l'impuls per convertir les burles i els atacs en una energia d'autoafirmació i de seguretat en el mateix. Aquests també són reflexions, penso que són importants per a tots nosaltres avui en dia, per a noves estudiants, per a gent ja establerta, però aquesta seguretat de continuar fent les coses en què creus és importantíssima. El Nobel de Literatura mexicà, Octavio Paz, feia callar els que li tilien d'infantil, els que tilien d'infantil l'obra de l'artista amb una senzilla frase: jo vull reivindicar un Miró que pinta com un nen de 5.000 anys. El fotògraf Català Roca va immortalitzar els moments de reflexió de Miró davant de les obres. L'editor i amic Gustavo Gili va compartir amb Miró animades tertúlies i el jurista i escriptor Joan Perruzzo va escriure diversos volums sobre la seva obra i altres il·lustrats pel mateix Miró. Va ser Perruzzo, precisament, qui en una crítica publicada a la revista Destino va escriure que a Mont-roig Miró havia après a apreciar la soledat i el silenci i també que tot té un sentit artesà. I, manllevant una reflexió de Lovecraft, continuava: el nen triarà el que li plagui. De la seva elecció potser en dependrà que la societat tingui en el futur un enginyer o un poeta. Tant Perruzzo com el seu amic íntim i representant Joan Prats van ser companys de passejades per la platja de Mont-roig i eren testimonis de l'emoció de Miró davant de cada troballa de petites coses, davant d'aquell balbuceig infantil i d'home primitiu, un fragment de tronc, un os d'animal, una pedra que tornaven les anades i que, segons Prats, a les seves mans continuava sent una pedra i a l'as de Miró es convertia en un Miró. Objectes que, combinats amb altres de la vida quotidiana, en generaven un de nou. Aquí rau la grandesa d'aquest home d'aspecte fràgil i mirada curiosa. Els estudiosos de l'obra de Mozart reserven un espai notable a la seva última òpera, La flauta màgica, un llibret farcit de simbologia críptica, però amb un marcat accent alegre i contagiós, i afirmen que a l'àrea de Papageno
si reconeixen les mateixes notes amb què comença el primer minuet que Mozart va compondre amb només 5 anys. Mozart, a la recta final de la seva vida, quan compon la intervenció de Papageno, és dins de Papageno. No deixa de ser mai el nen de 5 anys amb la mateixa ingenuïtat, la mateixa simplicitat i la mateixa intenció d'observar i interpretar el món. És possible que, arribada la vellesa, tots fem un viatge de retorn a la infantesa i que això només s'apreciï en els genis, que deixen empremta a través de la seva obra. Quan Joan Miró, ja malalt, no podia baixar les escales del seu estudi, va tornar al paper i va recuperar els dibuixos de l'època de formació. Els apunts previs que van des de l'ebòs fins a la conclusió de l'obra, com al començament de la dècada del 1920. Però també els esbossos infantils, on el color té un paper preeminent. Sentia necessitat de dibuixar. I si observem els titulats El pedicur o La tortuga, signats el 1901, quan tenia amb prou feines 8 anys, podem afirmar que al final de la vida continuava tenint aquella mateixa puresa, aquella mateixa innocència que quan els havia dibuixat. El 1925, Miró va crear la que el poeta Jacques Dupin considera la seva pintura més misteriosa, Ceci la couleur de mes rêves, que va ser propietat d'en Pierre Matisse i actualment s'exhibeix al Metropolitan Museum of Art de Nova York. L'home que reconeixia que només somiava despert se submergeix en aquesta pintura poesia en els aspectes primordials del moviment surrealista. El blau és un element plàstic rellevant en la història de l'art i també de la literatura. L'època blava de Picasso, l'espiritualitat de Giotto, l'emoció dels blaus intensos de Kandinsky o la influència dels postimpressionistes francesos, que tenyeix de blau i violeta el cel dels paisatges de Miró. El paradigma seria el tríptic blau 1, 2, 3, amb una longitud global de 10 metres, que suposa el retorn de Miró a la pintura després d'anys dedicat a l'escultura i a la ceràmica i mural i que avui s'exposa al Centre Georges Pompidou de París. L'art és blau. Quan Miró formula mentalment el projecte d'aquest tríptic, l'enclava entre les seves obres lentes. Guarda un retall de diari amb la frase de Victor Hugo, «L'art, c'est l'azur», i equipara el seu mètode de treball al d'un arquer japonès, influït i imbuït com està de la filosofia i la cultura orientals. Els tríptics de gran tradició en la pintura religiosa europea s'integren a la perfecció en els espais capella que cert va dissenyar per a la Fundació Joan Miró, concretament per a aquestes obres. I en el cas de blau, com diria Peruzzo, es reflecteixen les aigües blaves de la platja de Mont-roig, amb la qual cosa es compleixen per partida doble els somnis de Miró. I aquest és també el nostre somni compartit, un projecte que esperem veure materialitzat el 2025, que tant el blau com tota la paleta cromàtica de les obres de Miró i l'espai únic que les allotja queden convertits en allò que tots plegats pretenem, un centre viu i obert al món que suma complicitats amb institucions artístiques, culturals, de recerca i coneixement, com la Universitat Pompeu Fabra. Voldria acabar les meves paraules citant les que tancaven el discurs de Miró fa 43 anys, que deia que quan un artista parli en un entorn on la llibertat és difícil, converteixi cada una de les seves obres en una negació de les negacions, en un deslligament de totes les opressions, tots els prejudicis i totes les falses valors establertes. Moltes gràcies per la vostra atenció i molt bon curs.